Bon dia a tothom. Sigueu molt benvinguts a aquest segon fòrum de l'Acadèmia Catalana de la Música, Fòrum 2018. Jo em presentaré, soc en Manel Montañés, director gerent de l'Acadèmia Catalana de la Música, i en primer lloc el que vull fer és agrair enormement la vostra assistència a aquest acte. La veritat és que ens ha sorprès bastant la repercussió i la rebuda que ha tingut. De fet, hem fet allò que es diu sold out. S'han registrat moltíssimes persones i des del primer moment ha tingut una molt bona acollida aquest fòrum Música i Transformació Social. Bàsicament, explicar-vos i donar-vos 4 indicacions al respecte. Mireu, l'Acadèmia és un projecte que va començar a caminar a partir de l'any 2011, però durant aquests 5 anys que va arribar, o 6 anys, el que s'ha anat fent és una mica anar buscant el nucli d'entitats que l'havien d'integrar i que s'haurien d'associar. Ha estat una tasca bastant feixuga. En aquest moment hi ha 30 entitats associades i un centenar de músics i professionals del sector a títol individual. És el primer cop que l'Acadèmia comença a actuar i arrenca amb la intenció d'acostar-se i de sumar a tothom que treballa en el sector de la música, a tothom que treballa des del sector de la música, siguin persones o siguin entitats. Per tant, sereu molt benvinguts si en algun moment decidiu associar-vos. Estem a la vostra disposició per donar-vos qualsevol mena d'informació al respecte. Una de les coses que ens hem plantejat a partir de la resposta que ha tingut aquesta convocatòria d'aquest fòrum és la possibilitat de donar una continuïtat al tema de la transformació social des de la música. No sabem si en aquest format, potser en un altre format, cada any, anualment. Ens agradarà molt, i per això us ho dic, rebre el vostre feedback. En la carpeta que us han entregat a l'entrada hi ha un full d'avaluació de la sessió que ens agradarà molt que ens comenteu quines temàtiques penseu que poden ser del vostre interès perquè puguin servir de fil conductor per a trobades futures. Aquest full d'avaluació el podeu deixar tranquil·lament a unes safates que hi ha sobre la taula a l'entrada i ens servirà molt per orientar el nostre treball al respecte. Una altra de les coses és que en el programa aquest demà que teniu, que us han donat, aquest color groc amb la imatge d'això, hi trobareu del fòrum, hi trobareu una informació que diu que si treballeu en algun projecte social ens podeu fer arribar un correu electrònic, nosaltres ens posarem en contacte amb vosaltres per enviar-vos un formulari perquè estem organitzant i estem recabant la informació per crear un directori de projectes socials des de la música que en un moment determinat estarà allotjat a la pàgina web, en el website de l'Acadèmia. Per tant, d'una o altra manera, es tracta de reunir en aquestes pàgines de web tot un directori completíssim, el més complet possible, de projectes socials que utilitzen la música per transformar la societat. Res més. Moltes gràcies. Us deixo amb la presentació que es farà de la jornada el president de l'Acadèmia, Gerard Quintana. Molt bon dia. Insisteixo en donar-vos les gràcies, com ha fet el Manel Montañés. És una alegria, és una satisfacció veure interès d'aquesta iniciativa. Voldria començar donant també les gràcies a totes les institucions que ajuden a tirar això endavant o que donen un cop de mà des del Departament de Cultura de la Generalitat o la Diputació, també l'àrea de Cultura o el Consell Territorial de l'ESGAE o l'AIE. I insistir també en el que deia el Manel.
És una satisfacció per nosaltres que sigueu aquí, la bona resposta que ha tingut aquest fòrum, també el de l'any passat, dedicat al tema de l'educació musical i la relació de l'ensenyament musical i el món professional, i l'altre el tema del municipalisme. Són temes que van ser protagonistes del primer fòrum i que han tingut continuïtat i segueixen tenint continuïtat en els grups de treball que conformen l'Acadèmia Catalana de la Música. Uns grups de treball actius, incidents en alguns dels temes pendents del sector. L'Acadèmia, com us ha dit en Manel, bé, té uns quants anys de recorregut, però segurament la manca de consciència de tots els agents del sector de que som una sola cosa, més enllà de les nostres diferències o de les nostres divergències de vegades, ens ha fet ser un sector que, tot i ser molt potent, tot i tenir molta gent treballant i tot i tenir una capacitat important, moltes vegades ha sigut l'aneguet lleig de la cultura. La voluntat de l'Acadèmia és que des del propi sector siguem sector, sapiguem decidir, sapiguem traçar un camí pel sector, sapiguem no anar a la deriva i esperar que algú ens tregui sempre les castanyes del foc de manera atomitzada, desordenada i molt sovint ineficaç. Per això, amb la millor intenció, neix aquest projecte per entre tots crear un ecosistema en el qual puguem conviure sense devorar-nos també entre nosaltres i en el qual puguem millorar i puguem optimitzar i puguem transformar i puguem posar en valor la música, sobretot, més enllà d'un soroll de fons, d'un element d'oci i d'entreteniment, tot el potencial, tot el valor, tota la capacitat que té la música, que és molta. És curiós, m'agradaria citar l'Adam Gins, el director de l'Arts Council of England de música, que va venir l'any passat a fer la primera ponència del fòrum anterior, quan quedava una mica sorprès que en aquest país per estudiar música calgués sortir de l'escola. Deia, i la literatura també s'ha d'estudiar fora de les escoles? Amb la música podem explicar la nostra història, es podria explicar, es podria ensenyar des de la pròpia música. Sabem també el cas d'altres països, Suïssa el 2012, com van ser capaços de, a partir d'una iniciativa de llei popular, modificar la seva Constitució i incorporar la música com un dels 4 pilars de la formació de tot ciutadà, per al benefici que comporta. No era una qüestió de moda, sinó de proves fefaents, de cada vegada més estudis també que demostren el que és la música, demostren fins i tot la seva capacitat per millorar en altres assignatures, la matemàtica, per exemple. Hi ha iniciatives molt interessants també en aquest sentit. La capacitat transformadora de la música. Avui tenim la sort de tenir un conferenciant per mi de luxe. Jo estic molt content, és una de les veus més potents i interessants crec que tenim en aquest país. Ell és Antoni Batista, Viladric. És sorprenent perquè moltes vegades el coneixem com a expert en uns temes i desconeixem que és expert. No desconeixem, però vull dir, una gran massa de població desconeix que a part de ser periodista especialitzat en conflictes, com l'hem vist moltes vegades donant veu i autoritat als anàlisis que s'han fet sobre el conflicte basc, per exemple, sobre el conflicte d'Israel en Palestina. Ell també és musicòleg i moltes més coses, doctor en Ciències de la Comunicació, com deia abans, periodista especialitzat en conflictes i en periodisme cultural, musicòleg i escriptor. Aleshores, ja us ho explicarà ell també, no vull avançar res, ha tret un llibre interessantíssim que us recomanem a tots,
i d'alguna forma era la veu, ens semblava ideal per començar aquest fòrum dedicat a la música i a la transformació social. Antoni Batista Viladric ha estat professor de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Ha impartit docència al Màster d'Estudis Històrics, Nació i Ciutadania de la Facultat d'Història de la Universitat de Barcelona. És professor del postgrau de Direcció de Centres Educatius de la Universitat Rovira i Virgili. Ha treballat en diversos mitjans de comunicació. Es va especialitzar en periodisme en situacions de conflicte, com deia abans, molt singularment en els casos d'Israel, Palestina, Irlanda i el País Basc, temàtica sobre la qual ha escrit 8 llibres. Codirigeix amb el doctor Antoni Segura els seminaris de la Universitat de Barcelona sobre el conflicte basc. Ha estat director d'anàlisi i estratègia del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, director de comunicació de l'Institut Ramon Llull i director de comunicació del Gran Teatre del Liceu. No vull allargar-me més, però crec que aquest és un tema en els moments i en el present en el qual estem, que precisament ens demana posar focus, a part de la capacitat de transformació de la música sobre la societat, també del seu compromís. Moltes gràcies. Deixo amb l'Antoni Batista.